Vamos a ver. Aquí estem. Bueno, pues... això està gravant ja. Això seria com... Ah, que hem començat ja. Bon dia, bona tarda, bona nit, tot depèn de quan ens escolteu. Som Quim Gómez i Biel Martínez i això és Escalfarrodes, el podcast de Fórmula 1 català. Estem tornant a agafar el ritme, així que farem el post de Silverstone i la prèvia d'Hongria mentre fem unes voltetes tranquil·lament Farem aquí per un Garroting. un sprint de notícies i uns triples després de la prèvia d'Hongria, així, tranquil·lito, unes prediccions. Sí. Així que tanoques, arrenqueu motors i prepareu-vos per escalfar les rodes. Avui ho portes tu, Biel. Jo tinc ganes de conduir. Tu ves conduint, jo aniré fent aquí tranquil·lament. A veure, sprint de notícies. Aquí farem fiu. 3 notícies que han estat bastant sonades. També no són extremadament noves, però bueno, són bastant importants. Diguéssim, Alfa Tauri, els que eren Toro Rosso... Quina casualitat, estic portant aquest cotxe ara. Ai, sabe coses, el Quim sabe coses. Bueno, allò que va dir Helmut Marko, el viejo chocho que diu coses, verdades como puños. Pues, verdades como puños. Ha trigat 1 o 2 gran premis més del que deia, però, com que Nick Debris no ha donat els resultats que s'esperava, han dit, a la calle! I han portat el bo de Daniel Ricciardo. Jo suposo que això, tenint l'oportunitat de portar jóvenes talentos, jo crec que això ho han fet servir una mica per com l'esglau de dir, vale, si està preparat per en cas de que la liï Checo Pérez, ficar-lo aquí. Com a parche, com el que vulguis, perquè torni a conduir un Red Bull. També serveix per testejar Tsunoda. Veure el nivell que té Tsunoda, perquè, és a dir, podria ser que el cotxe, l'Alfa Tauri, sigui en realitat el tercer millor cotxe i que Tsunoda també sigui un paquet. Sobre, sí. Saps? I que llavors Ricciardo, que en teoria és millor que Tsunoda, pues sigui, sobre el paper, en principi, sí. És a dir, aquí els únics que hi perden, l'únic que hi perd realment és el Checo Pérez. Perquè aquí se li està buscant substitut, és a dir, s'està amenaçant amb el Ricciardo i el Ricciardo testejarà el Tsunoda. Si el Tsunoda no funciona, per tant, el Ricciardo va millor que Tsunoda se n'anirà al carrer i pujaran a Liam Lawson. Un altre possible perdedor podria ser Daniel Ricciardo, que es mengi una polla. Bueno, però ja estaves fora, saps? Sí. Has provat a tornar a entrar? El pitjor que li pot passar és que el tio ho agafi i ho faci malament, però bueno, llavors tornaria al seu asiento des del pit wall i ja està. Que van fer els testos de pneumàtics de Pirelli a Silverstone i va fer molt bons temps, van dir. Va fer volta per ser segon a la classificació. Sí, van dir, no sé si algo 0,7 o així, no sé. 1,27. Sense rodes, 0,7 darrere de Verstappen. Sí, això, 0,7 darrere de Verstappen. Voltes molt bones. Òbviament no eren les mateixes condicions, no, i tot, però... Sí, però amb rodes sense manta, rodes dures com una pedra, frenes, coses així, van dir que va fer molt bon paper, llavors el tio li ha estat fotent dur simulador. També cal afegir aquí, Helmut Marko va dir que... Bueno, molta gent dirà, no li han donat temps a Debris per no sé què, per no sé quantos, bueno... Té 28 anys. És que és això, Marko va dir que aquest home ja no és un novato, aquest tio porta molts anys F2, F3 i Fórmula E, llavors aquest home ha guanyat a Fórmula E, saps, el campionat, ja el fiques en un Fórmula 1 hauria d'ubicar-se una mica. Sí. Llavors s'ha vist que no ha fet això... Està al nivell de Tsunoda. S'ha fet que a sobre... No més, està al nivell de Tsunoda. I no hi estava. Que va. I això és pues que... l'amigo Debris se'n va fora, entra el grande aquí, el risitas, el guasón, Daniel Ricciardo. De Honey Badger. Sí, Honey Badger. Llavors... Ho has vist, que Alfa Tauri no ha despedit a... Què va? No van dir... No ha dit res. No van dir moltes gràcies Debris ni res, simplement van dir benvingut Daniel Ricciardo. Sí, en plan full hype. Una mica feo, sí. Però bueno. Ai, que me'n vaig llarguet. Oi! Dintre de límits de pista. Sí. Curva super mal feta, però dintre. Estava dintre. Següent notícia. Ojo, perquè els rumors que hi havia d'un gran premi a Madrid cada cop semblen més una realitat. Que no vol dir res aquesta cosa, però una filial de la Fórmula 1, o sigui, una de les marques relacionades amb ells, han registrat la marca Fórmula 1 Madrid Grand Prix, o Madrid Grand Prix directament. Sí, el Gran Premi de Madrid. Que si ho juntes
amb l'evento que van fer aquest finde Red Bull allà a Madrid, en el que Checo Pérez va demostrar un cop més que és un toyaco, pues comença a sumar cosites. Llavors, és molt possible que hi hagi un Gran Premi de Madrid, un altre circuit urbà, un altre tostón d'aquest. Fa molta mandra. Molta mandra. A part de que és a Madrid, el Reino d'Espanya, pues... la libertat. Possible retirada del Gran Premi de Catalunya. Se't sumen totes les coses que dius, me cago en la puta, ja. Per exemple, l'altre dia parlaven del format que podria tenir això, perquè, clar, el circuit el circuit de Catalunya té renovat fins al 26. Llavors, que si després d'això es podrien anar fent un any de cada, coses així, o directament fumar-se el circuit de Catalunya, el qual seria, per mi, inacceptable. Però, feo. Jo vull confiar en que Àlex Palou trobarà seient a la Fórmula 1 i, per tant, hi haurà 3 pilots espanyols a la Fórmula 1, per tant, tindria sentit que hi hagués 2 grans premis. Molaria. Si Estats Units té un pilot que no ha puntuat i té 3 grans premis i estan mirant per fer-ne una a Nova York tenint-ne un quart, perquè si hi ha 3 pilots espanyols no hi pot haver 2 grans premis també. A Espanya i Catalunya. Per aquesta regla de 3 també es podria ficar a Anglaterra, que hi ha també 3 pilots. Que els donin pel cul. Ja. Però clar, ara per exemple no hi ha cap pilot italià i hi ha 2 grans premis a Itàlia. Bueno, aquest any no, aquest any hi haurà un, però... Bueno, sí. Però sobre el paper n'hi hauria d'haver 2. I una altra notícia una mica relacionada amb això dels canvis de circuits, augment de circuits urbans, tot relacionat amb qui paga més i els petrodòlars. Pues que el circuit de Monza ha invertit com 25 milions d'euros en renovar estructures, millorar la seguretat, actualitzar una mica el circuit, diguéssim. Perquè han vist que se'ls estan menjant els cataries i han dit ui, això ho hem d'intentar arreglar. I bueno, han fet una inversió... Això no està track limits. Han fet una inversió, pues eso, per actualitzar el circuit. I bueno, tot i que el que els demanava la FIA era que els hi paguessin més diners per poder córrer allà. Suposo que això d'actualitzar el circuit, ficar-li coses més noves, ajudarà també a que diguin, bueno, ens podem quedar aquí. I bueno, fins aquí una mica les notícies. Aquest finde es tornen a provar nous compostos de Pirelli. No, es prova un sistema de classificació diferent. El de 18, 15... No, això és lo d'ara, és lo d'allà. Com és el nou sistema diferent? Classificació a la Q1. Amb les rodes dures, vale, Q2, sí. mitjos i Q3, soft. Hosti, pot estar divertit això, no te voy a mentir. Tot i que molaria també que provessin algun dia ja per què no una quali com la de la Indy. Bueno, Indy serà l'Indianapolis 500. De la mitjana de velocitat més alta molaria, que provessin alguna cosa així. És que això aquí depèn molt dels cotxes. Ja, és això, és que aquí variaria molt, perquè clar, pots trobar un cotxe que no faci una puta merda, però que en mitjanes bé, però tingui molta punta, bueno, es podria provar, però sí, seria perillós. No crec que servís. Jo, si s'hagués de provar alguna cosa, tornaria a fer classificacions a una volta. Això depèn del circuit, també. Per exemple, un Mònaco o alguna cosa així seria divertit, que ho van dir l'altre dia al Nano i tots aquests. Però bueno, això seria les novetats una mica des del passat Gran Premi de Silverstone. Sí. Que, parlant del Gran Premi de Silverstone, al post del Gran Premi de Silverstone, una fumada monumental, tio. Va acabar Norris segon. Bueno, jo vaig dir que guanyava, sí. Al final a Verstappen no li va passar res. I Hamilton el vaig posar tercer i va acabar tercer. És a dir... Hombre, s'ha de dir aquí, la predicció del Quim aquest finde va ser bastant on point. Va dir, bueno, clar, era, si al Verstappen li passava alguna cosa, guanyava Norris, després estava Leclerc i després Hamilton. Que, bueno, Leclerc Ferrari va fer coses de Ferrari. Ferrari tenia rima per estar a podi. Les saboteaven l'auto. Però van fer coses de Ferrari, efectivament. Sí, es van sabotejar ells mateixos. I bueno, Norris, que havia quedat primer, va quedar segon. Hamilton tercer, que això també fa poc, que cada cop Hamilton s'apropa més a l'esglaó de dalt del podi i encara es quedarà el que nosaltres volem pel Nano. No me gusta, això de les 300 victòries. El primer pilot després de 300 carreres de guanyar una carrera. No. Llavors, és que no me'n recordo. No me'n recordo ja del resultat d'aquest finde. A veure, va ser
Ferrari 9-10. Ferrari 9-10, que la van liar. Albon 8è. Això sí, una Piastri quart, apurant per pillar a Hamilton. Stroll 14è i Alonso que va quedar 7è, no? Sí, por ahí. 7è. Racing. Basta. Great Britain. I Russell 5è, diria. Sí. Joder, és que top 3, Verstappen, Norris, Hamilton, i llavors seguim quart, Piastri, 5è, Russell, 6è, Pérez, 7è, Alonso, 8è, Albon, 9è i 10è, Leclerc i Sainz. Ojo! 11è, Sargent! Què és això? 11è, Sargent? Hòstia, clar, que Williams anava flying, eh? Sí, a la free practice Albon va quedar segon. Sí. No tant, no? Aquest cap de setmana no haurien d'anar tan bé, perquè és un circuit molt diferent. I després... Vamos. Oh, doble abandono dels Alpine! A xupar-la, putos gabachos! Ande. Que grandes. Després, bueno, De Vries és uno de fent-se caca per darrere de tot. Zhu Guanyu 15è, Stroll 14è, l'amigo Hülkenberg 13è, Bottas, i llavors hi ha Sargent 11è. També s'havia de dir per aquí al mig que Magnussen no va classificar. Tampoc, o sigui, com Ocon i Gasly no va acabar la carrera. Magnussen va tenir problemes al motor, que se li va fer barbacoa a la classificació i a la carrera. Madre mia. Pobre Haas, han de reutilitzar peces, devien portar una mica de celo allà o la cinta de la de pintar i clar, com que això no aguanta temperatura es va cremar-se igual. I bueno, el post seria això, va ser jo... Sí. No me la vaig veure. Fatal. És que... Va estar bé, va sortir cotxe de seguretat, Bueno... Silverstone. Sí. Però... Home, Silverstone acostuma a donar això. Però s'han vist carreres millors. Sí. Però bueno, està bé, també s'han vist carreres pitjors, la majoria. També s'esperava pluja i no n'hi va haver gens. Això és un clàssic últimament aquesta temporada de dir sí, hi ha pluja, ui. I acaben mamant huevos igual, tio. Està feo això. Però bueno, cosites dintre d'aquesta... No va haver-hi sprint, perquè sprint ja va haver-hi el passau. Però bueno, els que dèiem aquells, els winners d'aquest gran premi... Jo crec que McLaren 100%. McLaren ja sembla anar molt guanyadors. A Àustria ja havien anat molt bé, però... Van demostrar que les millores funcionen. Sí. Van estar... Que es veu que Verstappen ja no és intocable. Saps que Verstappen va dir... Sí, la imatge de la quali de Verstappen veient que estaven els dos McLarens allà i Chucho Pérez ha caigut a la Q3, a la Q1. Que Verstappen va perdre el lideratge durant unes quantes voltes aquesta carrera perquè Norris el va adelantar. Això ja dona coses que dius, No havia passat abans, això. Que va acabar a menys de 4 segons Norris de Verstappen. Que és una locura, això, que dius, joder. Sí. The gap is closing, ara sí. No amb qui volíem, però si guanya Norris, a mi m'està bé també, Hombre, sí, no em molaria tant com la 33, però m'alegraria bastant que guanyés Norris, perquè, joder, el xaval s'ho mereix, ja. Aviam si... Un altre canvi que molaria també, en comptes de Ricciardo a Red Bull, un que sonava l'altre dia, no sé si són els fumaus de Twitter o coses així. Són els fumaus de Twitter, però molaria Norris. Sí. Molaria Norris a Red Bull. Perquè, saps què passa? Que els fumaus de Twitter també han dit que Norris té un precontracte amb Ferrari. Sí, ell va dir que volia la primera victòria, no volia mal de cap. Sí. Que el precontracte aquest en teoria seria que en cas de que li rebés alguna altra oferta, que ell ho havia comunicat a Ferrari perquè poguessin fer contraoferta. I en cas de ser una oferta per igual, de mateix valor, hauria d'anar amb Ferrari. Hosti, això està feo, No de dir, si no ens superen, vas amb nosaltres. Bueno. Un altre cop, mira, sorpresa, Pérez va aconseguir no passa de Q2. Aquest és el tomàquet més gran. Per quarta o cinquena, sí, el més tomàquet. Per cinquena vegada ja, és que ja van 5, és que és un seguides. Meme. És un meme, 5 vegades seguides que no ha aconseguit passar Q2, no passar de Q2, amb el puto coet que porten. Que avui estava parlant amb els nens del col·le i els nens que no tenen ni idea se'm queixaven de que el cotxe de Verstappen porta un coet. Els nens de segon de primària que no s'enteren de lo que va la vida dient-me que el cotxe de Verstappen és il·legal. Saben que el cotxe de Verstappen és il·legal i que el de Chucho Pérez s'ha trucat. Sí, se sabotearon el auto. Sí. Pues bueno, aquí... I ojo que aquest cap de setmana diuen que porten millores a Red Bull i que haurien de millorar 2 dècimes.
És que el pitjor és que diuen que han copiat conceptes d'Aston Martin dels pontones i Aston Martin copien els pontones de Red Bull i els hi va malament. És com... Estan bobos! Britànics havien de ser, tio. Però bueno, uns tomàquets que ens hem oblidat. Els hem mencionat, però no els hi hem posat a la categoria de tomàquets en majúscules. Alpine, Gasly i Ocon. Hosti, jo estic molt bé sense recordar que existeix aquest equip. És que està de puta mare, tant que volien lluitar pels quarts i segons, i aquelles fumades que deia Tufufu, tio, pues... Aquí estan sense puntuar, madre mía. Que grande Peter Griffin, que tomàquet que és. Bueno, una altra cosa que va sorprendre, nosaltres encigalats també, ojo aquí. Williams. Han trobat ritme sota les pedres? Van estar... Sí, no, perquè sota el fondo plano allà no tenen res. És que és com... Així. Ojo, és que va ser locura, perquè a la Free Practice 1, Free Practice 2 i Free Practice 3, en tots moments va acabar un Williams en el top 3. Clar que és Albon, no és Williams. És Alex Albon que fa... Però Sargent va acabar un de la carrera, saps? És a dir... És que... Que vale que no han donat els dos Alpine i tal, però... Igualment. Allà, saps? Sí. Hi ha Free Practice, Sargent, a la 1 no, a la 1 però a la Practice 2 i a la 3, a la 2 va quedar 5è i a la 3 va quedar 7è, o sigui que el Williams ha funcionat. Que funcionava. També, sí, un altre encigalat. I bueno... Qui més podríem considerar un encigalat aquí? Ningú, tio. Jo crec que ningú més. No. Perquè clar, està Hamilton aquí, Russell, Pérez, bueno, el que s'espera dels tios aquests. O sigui... Pérez no me l'espero ja. No, Pérez és sorpresa, Pérez hauria de ser P2. El dia que estigui allà serà sorpresa. El dia que estigui P2 serà com, hosti, que ho ha aconseguit avui. És tristíssim. Sí, si no le sabotearon el auto. Tindríem ja guanyadors. Que bien. Tindríem aquí. Ai, que surto. Williams, o sigui, ja tindríem els equips aquí. Guanyadors, fem... Perquè aquests no hi ha hagut guanyadors de conductors i tal. Norris. Sí, clar. Però també estava en Piastri molt bé, O sigui... Bueno, però Norris... Tant Norris com Piastri, sí, McLaren en general. McLaren en general molt encigalats, o sigui, molt bé. I bueno... Puta fia. I després els altres encigalats, a Williams, en especial a Albon, que està aconseguint exprimir molt bé el poder d'aquest Williams, d'aquest any. Que per cert, no sé si ho has vist, que... la livery especial. No, Red Bull va acostar-se una miqueta a Albon per veure si volia tornar i Albon va dir no, amb vosaltres no torno. Que grande, és que després del que li van fer ja me joderia. Però hi hauria molts pilots que diguen, vale, sí, molts pilots dirien, dame. Hombre, jo també pensava... Ell ha dit que confia molt en Williams i que d'allà no es mou. Vaya borratxo! Albon està així amb les pirules. Vaya drogat, tio. Anda que no hagués dit jo que sí a Red Bull estarà amb Williams. Williams és un molt bon equip i ve el canvi de reglament al 2026. Sí. Per tant... Ai, va, Dios. Déu. Però bueno... No m'ha donat track limits. Red Bull també és un molt bon equip, menys història, però... Sí, no, però saps que seràs pilot segon 100%. Sí, el Williams ara mateix és el pilot número 1. Sí. I si aguanta allà fins al 2026... Poden haver cosites. A no ser que fitxin algú altre que... Jo què sé... No, crec que el Nano. No crec que vagi a Williams. Però posa-li, per exemple, a Leclerc, que està fent la polla de Ferrari i tal, i va a Williams, per lo que sigui. Fumada increïble. Bueno, doncs entre... Seria pitjor que l'agost de l'any passat quan el Nano va fitxar per... Entre Albon i Leclerc, doncs jo crec que Leclerc seria el pilot número 1. Sí, però perquè clar, Leclerc diguéssim és un pilot top tier, els que hi ha ara. Sí. Tot i que cada cop està demostrant que li costa més, que li pesa el cul. Però bueno, després tenim ja els tomàquets. Tomàquets indiscutiblement, Alpine, tant que deien, mal. I Ferrari, perquè... Quan tenen el cotxe que funciona, bueno, clar, Checo Pérez afegint-lo aquí, cinquena carrera sense passar de Q2, puta madre socio, si vols que et facin fora. I... Això, el Red Bull... Ai, no, el Red Bull. El confon Ferrari. Clar, Red, com que és vermell, Ferrari, Red Bull... El Ferrari, tio, que quan tenen el cotxe que funciona, la lien els enginyers i la inversa. És com el meme aquell de...
que has d'apretar com els 3 botons i mai poden estar els 3 a la vegada, doncs és o la fallen els enginyers, o la fallen a la parada, o la falla el cotxe, o fallen els pilots. Passen coses. Mai funciona tota la vegada. Mai. I bueno, un cop acabada l'anàlisi de la carrera Silverstone, passarem a el que portem veient un rato ja, la prèvia d'Hongria. Bueno, que més o menys també hem estat comentant coses per aquest Llonsis. Ja esteu veient aquí. S'ha de comentar els pneumàtics, bueno, que és un circuit molt lent, li diuen el Mònaco dels circuits... no urbans. Exacte. Estem veient, són tot curves així, lentilles. Sí. Molt estret, murs molt a prop. És molt graciós perquè a la part nord del circuit hi ha un parc aquàtic i es veu a la gent com es tira pels tobogans. I també... s'ha de comentar els pneumàtics principalment i poc més. També és on Alonso va guanyar la seva primera carrera al 2003. I de la Rosa 2006 podi. Puto de la Rosa, que l'únic que ha fet ha sigut guanyar la volta ràpida, que encara la llueix i ja està. I joder, com la llueix? Hombre, el senyor és que és un puto grande. Bueno, no estem parlant de la Rosa ara. Ara estem parlant del circuit d'Hongria. Hungaroring, a Budapest. O sigui, aquí està el parc aquàtic, aquí a l'esquerra. Sí. Que borratxos. Húngaros havien de ser. Comencem. Després de la dosis d'animalades diària, aviam. Un circuit de 4,381 quilòmetres. Bueno, 4.381 metres, per ser exactes, vale? 4,381. 4 quilòmetres i bastant. Sí, 4, quasi 4. Llavors, aquesta distància mitja curta, diguéssim, de volta, només 1 quilòmetre més que Mònaco, fa que s'hi facin 70 voltes, que són moltes. Un mareito es pillen aquí tontos, xavales. Com si haguessin esnifat un tubo d'escape, així es queden de tontos. I bueno, sumem, fem les multiplicacions, ens dona 306,6 quilòmetres de carrera totals. Lo normal, que sempre hi ha entre 300 i 310. Quantes voltes? 70. Amb el que portem ara, 17, sí, quasi carrera. Ara ja s'ha de fer parada de boxes per canviar els softs d'aquests que no duren, No, sí que aguanten, de moment. Últim. Estic anant per volta ràpida, ara. Últim guanyador del Gran Premi. Buah, sorpresa! Max Verstappen 2022, uau. Ojo la pole de Russell, Amb un... Sí, no la recordava jo. Amb un 1.17,377. Bastant bé. No està allunyant aquí dels temps. Després, pilot amb més victòries. Qui és? El Cansino Social Justice Warrior, Lewis Hamilton. Sí senyor. El mateix que té la volta ràpida del circuit amb el cotxe il·legal al W11 al 2020. És que... Un amb 16,627. Una barbaritat. Clar, a més era un cotxe que tenia molta tracció, aquest circuit, si tens molta tracció, te fumes les curves, i el tio anava fent... Com els hacks, com la gent que es fot els hacks aquí, que poden fer la full throttle a les curves. Ai, no! Això, oi, se lió. No. Compostos que portaran. Anava per volta ràpida. Sí, estava bastant igualat, i fent-la bé, aquesta curva, la feia, però bueno. Aquí estem. Grindeando las voltas buenas, no pasa nada. Pneumàtics disponibles. C3, C4 i C5, aquests eren els més tous de tots, no? Són els més tous. Vale. Pues aquí estem, o sigui... És que és molt lent, té poc estrès lateral aquest circuit. Cal donar-li. Ara passarem a anàlisis del que seria el circuit i les necessitats del cotxe. Lo que el circuit li demana al cotxe, valorat sobre 10. Bueno. Collons, Biel, no ho tens preparat, Què va, tio? Jo sempre vaig a pelo. Aviam. Potència, aerodinàmica, adelantaments, frenos i DRS. Com hem dit que és un circuit molt estret, adelantament se li fica un 3. Un 3 sobre 10. O sigui, una altra carrerita divertida, ens espera. Ole! A no ser que facin coses. Sí, a no ser que hi hagin estampadites. Mal. Potència, 6 sobre 10. Hem dit, és lent, no hi ha masses curves, no hi ha masses rectes molt llargues on puguin fer
Llavors... Bueno, però hi ha unes quantes que tindran track limits. I que, sí, els track limits ja sabem que Ocon i els track limits no es porten molt bé. Pot tornar a donar recital de jaja, no ens han donat cap track limit a nosaltres 20 segons després, bueno, 20 minuts després, o no, 30 segons de penalització. Oh, no. Com aquest track limit. ¿Dónde te sentaste? Llavors, l'aerodinàmica 7 sobre 10. Uai, què porten aquí, hombre, per sortir bé de... És que hi ha... O sigui, curva com aquesta que acabo de fer, o com la que ve ara, aquesta, sí, que la fas normalment amb sisena, últimament amb molt, però aquesta és molt ràpida. Sí. Després aquestes són mitges, ara ve la xicana aquesta que és lentíssima, és a dir, mira, has de frenar molt d'hora, menjar bastant per aquí, aquest deixar-lo una mica a l'esquerra i, bueno, és lentíssim. Important, això, llavors. També molt important aquí, una cosa que els va bé als Aston, els frenos. Que siguin frenos importants, ajuda a Aston Martin, que últimament necessiten una mica d'ajuda, van perduts. I saps que li va molt bé també a Aston Martin? Que siguin curves lentes i això. Curves lentes i que costa molt avançar, que tens a Fernando Alonso, que és un circuit que se'l sap molt, que ja ha demostrat que el 2020, era 2020 crec, sí, que amb un cotxe molt més lent que va estar padreant-li a Hamilton un rato llarg, que de fet aquí és on té Ocon una victòria, gràcies al Nano. No, era 2021. 2021? Era 2021. Gràcies al Nano, aquí Ocon va guanyar la seva primera carrera, i única. I esperem que sigui l'única. Única, sí. I bueno, finalment, DRS. Bueno, hi ha 2 zones de DRS només en aquest circuit. Sí, la de la recta principal i aquesta i la de la següent després, sí. Abans de la curva un 6 sobre 7, un 6 sobre 10 li posen, perquè la recta principal, mira, és bastant llarga. I ja està. És bastant llarga i té frena bastant forta al final, per tant... No sé ni on polles està la zona de detecció del segon DRS, no? És la mateixa, crec. És el mateix, pot ser. Llavors tenen la curva, que han de tancar el DRS, perquè si no s'anirà a la puta. I, bueno, després ja fins a la curva 2, tranquil·lament, amb el DRS obert. Uns psicòpates tots. Llavors, què s'espera? Rayos i tormentas. Red Bull portarà millores, diuen. Que haurien de ser 2 dècimes més ràpides. 2 dècimes, com si els necessitessin. Bueno, Checo Pérez, sí. Bueno, sí, Checo sí. Però bueno, el cotxe de Verstappen seguiran encapat perquè el tio els hi padrea a tots. I... què més? Bueno, clar, arribat a aquest punt ja tothom diu que porta millores i qui més qui menys porta alguna coseta. Per tonteria que sigui, li milloren alguna cosa. Li fiquen una tonteria d'una pegatina, li baixen el pes de no sé què, que si s'ha rapat aquest, doncs li fiquen millora d'una mica, oi? Baixa el pes. Bueno, en el cas del Fatauri sí que porten millores, porten millores de pilot. Sí. Però, bueno, això, a veure, serà un testing, tot serà testing, bueno, pitjor no els hi pot anar, jo crec. Algun punt poden sumar, bueno, clar, si el cotxe funciona, clar, però complicat. Jo també estic fent millores ara, perquè estic fent aquí abductors d'una forma, perquè no és la cadira meva habitual, i estic, bueno... Aquí entrenant les cames. Sí. I bueno, això seria aquí tot el contingut. No vas a més. És veritat, els triples, hombre! Els triples, que així, no... Stephen Curry, fiu. A veure. No hem pensat res, sincerament, normalment ho preparem abans. A mi m'han tret de la meva comfort zone, que era Verstappen, Alonso i Pérez. Últimament Pérez s'ha cagat molt a sobre. Alonso també. Bueno, Aston Martin també. Llavors, mira, basant-se en els resultats del fin de passat i que és un circuit bo per Aston Martin, jo et diré, mira, quali, li podem colar per aquí un Hamilton, si vols. Rotllo Verstappen, Hamilton i Alonso. Vale, jo a la quali diria Verstappen, Alonso, Hamilton. Està fino, això. I molt a prop de darrere d'Alonso, de Hamilton, jo li posaria a l'hora de quali, sí, un Norris allà ben posat. Norris Leclerc. Ben, un top 5 ben acabat, aquí sí, amb aquests dos. I llavors a la carrera, jo el que faria seria un Verstappen, Alonso, i, el canviazo! Un Hamilton per un Norris, te'l compro molt. Fins i tot, si Norris queda segon, mira, compro el tercer puesto del Nano. Anava a dir el mateix. Anava a dir Verstappen, Alonso, Norris. I si és una victòria de Norris, perquè Verstappen les millores no li funcionen, ja seria comeada, així. I si és victòria del Nano, No crec. No, bueno, seria 20 anys després de la seva primera victòria, seria bastant èpic. Sí, la veritat, molaria molt una victòria, però...
Molt complicat es veu. Bueno, és un circuit bastant curt, menys diferència en qualis, si funcionen bé i tal, i el tio... Pot gestionar bé les coses, però ha de ser moltes coincidències també. Tot i que ara ja, si les coses segueixen com a Silverstone, ja potser fins i tot no n'hi caldria que s'estampés Verstappen. Però, si no s'estampa, està tot molt complicat. Llavors, bueno, segueix sent un somni. I una paja mental de Twitter, però cada dia seguim dient, s'apropa més. A veure, sí. Sí, una cosa que no hem comentat abans a les notícies, que, bueno, no li hem donat molt bombo perquè encara queda molt i tal, però el Gran Premi de Singapur podria estar en perill. Sí? Perquè... Hi ha guerra civil o alguna cosa? No, el jefe que l'han pillat amb coses d'evasió d'impuestos i... Bueno, però el món de la Fórmula 1, l'evasió d'impostos i puterío van de la mà, tio, mira... El jefe Flavio, aquell home... de fotogrames. Lawrence Stroll, també, uns puteros tots. Sí, Helmut Marko, putero nazi. Ho té tot, madre mia. Agafava les jueves abans de cremar-les i fiu. Por la piedra i per l'horno. Bien, ja. Massa, m'he passat aquí, sí, això s'haurà de ficar un pip, uns pitos. No el posaré perquè em fa mandradita, sincerament. Bueno, llavors... Però per això que no passa res. Bueno, hem dit cosites d'Hongria. Allà és il·legal ser gay, no? Sí, són una mica racistes i coses d'aquestes. Tots els temes de Vox, és com... Són un país on ha sortit Vox i tot això. Bueno, és Europa de l'Est, per tant estan a la dreta. Tot una mica radicalitzat. Cosites. En fi, crec que ho han dit tot. Drogates i puteros, també. I intentant avançar i el Biel i Torra. Drogates i puteros. Stay out. Un Kimi Raikkonen aquí. Bueno, fins aquí el capítol d'avui. 30 minutets així del tirón, tirats, guai. Ni tan mal, jo estic veient aquí... 33 minuts. Com 33? Sí. Les ulleres, l'aloncista menos esquizo. Hòstia puta. Bueno. Es nota que és tard i se m'ha acabat l'efecte de la pastilla, llavors... Home, sí, són... Quina hora és? És que les 10 quasi, no sé. Són les 10 i 2. Les 10 i 2. Ojalà tingués pastilla, així estaria en algun moment del dia acuerdo, però no. No. M'ha beneficiat no tenir pastilles. Que hi hauria moments en què una pastilla no hagués fet mal, però... Ai, adiós. No tenir pastilles m'ha ajudat, jo què sé. Hasta cocao. Bien, després el capítol. Prou desvaries, sí. Aviam, xavales. Què han de fer? Pues, lo de sempre, tio. Subscriure's al canal de YouTube. També a Instagram, Twitter, a TikTok, tot i que a TikTok em sembla que no tenim penjat res. No tenim penjat res. Però bueno, per al dia que pengem... Està allà, guardat el nom, com el Gran Premi de Madrid. Exacte. Nosaltres som uns visionaris. El tenim reservat, així el dia que a mi em doni per aprendre a editar i fer coses d'aquestes. Aviam si és veritat. Movie Maker, el que et ve amb el Windows. No, que no existeix ja. Bueno, el que porta Windows de fàbrica. No em porta. Què? Bueno, fins on jo sé no em porta. I jo que faig servir llavors a l'OBS puc editar vídeos gratis? No. Pues jo no sé llavors què faré. Agafaré vídeo i el retallaré. Diré aquesta part és de colga o la penjaré i diré tal cosa passó ese dia, pumba. I ja està. Començarem a penjar cosites al TikTok, a Insta alguna cosilla també. Bueno, hora de despedirse ya, hombre. Que suscribiros a todas las redes, dale a like, chavales. I fins la pròxima, venga. Ai, també. Cago la puta. Catalunya, ai, aquí. Catalunya catalana, l'alpargata que m'he comprat al xino, mira. Ui, la 5ª ratlla aquí. Ai, madre mía. Aquí, mira, és del xino. Biel, per 5ª ratlla la que sembla que t'hagis fotut. No. Vinga, adeu, chavales, venga. No, Pirelli. Chao. Cachao. Madre mía. Hòstia puta, el desvarío final. Ai.